I per altra banda, Maria Salicru Maltes reuneix en un llibre les vides i trajectòries de 3 mestres, historiadores i activistes mataronines: Anna Comas, Núria Massafreds i Encarnació Soler. Les 3 van morir de manera sobtada entre el 2020 i el 2021. El llibre, que sorgeix del grup d'Història del Casal, homenatja aquestes referents, tot posant en valor l'empremta que van deixar en el camp de la docència, però també en la cultura i l'activisme. Una trajectòria vital que també és el reflex d'una època. El llibre, que du per títol El nom de totes tres, s'ha presentat aquesta tarda a l'Espai Mataró Connecta, que s'ha omplert de familiars i amics de totes tres. La petjada que van deixar totes tres, a part de ser unes mestres excel·lents, va ser que les seves investigacions a nivell d'història també, i en el cas de l'Anna Comas, la seva trajectòria professional política a l'Ajuntament de Mataró com a regidora durant diferents anys. Després també ens trobem també en l'Encarnació Soler, que el que deixa és un llegat de recuperació del patrimoni cinematogràfic espectacular, que li agrairà a tot Catalunya. I finalment la Núria Massafreds deixa un llegat d'activisme cultural i sobretot com a testimoni de la repressió molt important.